Som al Port de l'Ampolla, una de les portes d'entrada del Delta de l'Ebre i del seu parc natural, en un territori que ha estat reconegut com a reserva de la biosfera i on és possible trobar propostes turístiques directament vinculades a la pesca. Sortim del Port de l'Ampolla en la embarcació de pesca i ens dirigim cap al Cap de Tortosa, on desemboca el riu Ebre. Ensenyem una pesca en concreta, que és la captura del polp, i la gent puja a bord a passar un dia de pescador. I els ensenyes com se fa l'art de pesca, el tipus de menjar que es fica i els tipus d'espècies que agafes. Llavors, li expliques que té 8 braços, que no són potes, i li expliques una mica el que és la vida quotidiana del polp i que és un animal que és superintel·ligent. Estem a l'Ampolla, al Parc Natural del Delta de l'Ebre, i ara mateix estem dalt d'una musclera on se crien els musclos ostres a la bahia del Fangar. Fem una ruta per la bahia i llavors venim aquí a la musclera que tenim habilitada i aquí portem la gent i aquí els fem l'explicació de l'aqüicultura i la pesca per a que ho coneguen i després degusten el marisc.